fácil. Tremendo, 0 a 30. Qué fácil ha tirado ese hombre ahora. Iguales, de 15 a 40. Boris Becker ha salvado una situación de peligro. Otra vez. Otro passing, de la misma marca que el anterior. Andrea Gassi, Kachim Courier. També els cops potents dels dos jugadors. Ara que al revés a dues mans és l'arma que fa més mal. Molt bé, ha jugat Edberg, 40-30. La volea alta de Boris. No és ningú, Agassi. A la vegada, somriure, mirar el públic, dir alguna broma. No perdona. No perdona. Ens disputen la final del torneig de Wimbledon. Sensacional, Michal Stich. Pilota de part. El que passa en aquest debat als Estats Units és que arrossega molt els peus quan serveix. La volea ha entrat. És increïble, Stefan Edberg, el que és capaç de voleiar. Cap problema. Edberg ho acaba d'aconseguir.
6 a 4. Zero a 40. Edberg novament. Tanca. El Godó, campió a Madrid. I posteriorment, com es comentàvem, a Roland Garros. Serveix Andrés Gómez. La primera volea de Boris Becker. 0 a 0. El punt per Forger, finalment. Oferint-los el partit inaugural de les finals de l'ATP. Edberg a l'atac i Edberg resolent amb la volea alta de revés. 0 a 40. Agassi, Lendl i Forger hi seran presents. Punt per Edberg, 3 a... Finalment, Boris Becker. Sampras ni una. Déu-n'hi-do el drive que s'acaba de treure Pete Sampras. Fins a aquestes finals de l'ATP no ha pogut jugar. Ha estat, doncs, 3 setmanes sancionat. Quina pilota que ha posat Lendl finalment. El globus de Thomas Muster. Quin drive de Boris Becker. Gràcies. Sobre... I ha acabat la seva participació aquesta temporada amb els quarts de final de Sydney i de Tòquio. Agassi li ha vingut la pilota a sobre, però... Quina sort que ha tingut Pete Sampras. La pilota ha acabat caient al camp de Becker. S'ha quedat absolutament glaçat ara Richard Krajicek, el globus que li... Increïble, Agassi, 40-0. Quina arrestada de Guy Fauger ara. Ara des del fons, Krajicek, aprofitant la posició.
increïble l'esmaixada que acaba de fer Jim Courier. Encara hi ha arribat el nord-americà. Aquí era impossible aconseguir un millor resultat que Sampras si és capaç de guanyar aquest set. És a dir, no cedir-ne ni un en tres partits. Ha arribat perfectament Ivanisevic, 30-0. Fent un gran partit al croat. No hi ha cap... Que bé, Sampras. 40-30. Que bé. 30-15. Amb quina seguretat. És que no en deixa escapar ni una, Ivanisevic. 15-40. Encara ha arribat Becker. Com està lluitant l'alemany. Trenta, pilota de partit, tercera. Una de les claus de la seva previsible derrota. Que bé ha jugat el txecoslovac. Que bé ho ha fet. I a la segona, 30-40. Quina volea que cau! Màxim de pressió. I ara ho té tot a favor. Només ha d'entrar al primer servei. L'ha salvat la tercera pilota. L'esmaixada de Boris Becker que li dona el 7-5. La sentència definitiva. Resol finalment. Que bé s'ha tret la pressió.
Sampras ha pogut... Molt...